Hola, som la Patri, el Pedro i la Desi. I nosaltres formem part del Barcelona Dibuixa. Ens podeu trobar al taller Braços, Rodes, Panxes, que farem plegades al BORN, Centre de Cultura i Memòria. Com a part del programa de mediació comunitària del BORN Lab, ens preguntem quins moviments dibuixen els nostres cossos quan transitem i habitem la ciutat i quines memòries quotidianes dibuixem i veiem en el nostre dia a dia. I per explorar aquestes preguntes us proposem un circuit. Aquest circuit té dues parts, una passarel·la de cossos en moviment, activant un seguit d'accions quotidianes observades a la plaça del BORN, i un altre espai per dibuixar, plegades, aquests cossos en moviment. Podràs escollir. Vols dibuixar? Vols ballar? I per què no fer les dues coses? Dona la volta i torna a començar. Perquè quan ballem, dibuixem, i quan dibuixem, ballem. Us hi esperem.